T'has preguntat mai fins a quin punt pots arribar amb les teves pròpies conviccions? Resistiries, no sé, la persecució política, haver de creuar els 5 continents, la presó, per defensar les teves idees? Doncs un home va fer tot això junt. I no és cap personatge de Hollywood ni de cap pel·lícula. És una persona real, com tu i com jo, que va acabar fent una bogeria que gairebé canvia per complet la història de Catalunya i de l'Estat. I també tenia un secret que segurament ho canvia tot. Al final del vídeo te l'explico i em dius si ho veus diferent. El nostre protagonista es deia Marcel·lí Perelló i neix el 1897 al barri antic de Barcelona. Tenia una família humil, una vida tranquil·la, res feia pensar que acabaria liderant cap acció històrica. Fins que, influït per la crisi de la restauració espanyola i la dictadura anticatalana de Primo de Rivera, decideix una cosa que canviarà per sempre la seva vida: lluitar. Aquesta és la història, fins ara oblidada, de Marcel·lí Perelló. El 1925 decideix lluitar a través del grup clandestí Bandera Negra. No era cap partit ni un lloc on parlar i patar la xerrada, sinó que era un lloc amb gent que només tenia un objectiu en ment: tombar Espanya per alliberar Catalunya. I per això, amb 26 anys, participa en el que es coneixerà com a complot del Garraf. Una idea molt boja que podia haver canviat la història de Catalunya i l'Estat. Consistia, bàsicament, en intentar fer volar pels aires el rei d'Espanya amb tot el que això comportava. Tinc un vídeo fet explicant en detall com va ser aquest pla i què va acabar passant. Però a l'últim moment els van descobrir i quasi li costa la vida. De fet, el van condemnar a cadena perpètua. Ara, tanca't a una cel·la i digues, què faries? Marcel·lí ho tenia clar. Va escriure el següent: la meva moral és més alta ara a la presó que en llibertat. Per sort seva, la seva amiga i companya Lola Anglada va fer una campanya per alliberar-lo. Tinc un vídeo d'ella explicant la seva acció i com va aconseguir l'amnistia dels del complot del Garraf. Però en sortir de la presó, què va fer en Marcel·lí? Evidentment, tornar a la lluita. Va passar a dirigir el Diari de Barcelona i va acabar sent el secretari general d'Estat català. Com veieu, l'home no podia parar, havia estat tot arreu lluitant. Però després va haver de lluitar i perdre la Guerra Civil. I aquí molts pensaran que aquest tio ja es dona per vençut. Ara sí que sí. Doncs no, ni de lluny, el tio decideix seguir i ha d'enfrontar una nova lluita. El 1940, amb Europa en flames, la Gestapo buscava noms. I el nom d'en Marcel·lí hi era. I ell, què fa? Agafa la família i travessa mig món. Passa per França, Marroc, Portugal, fins a arribar a Mèxic. I ara sí que sí, a l'altre continent, es retira de la lluita? Doncs no, evidentment. El primer dia a Mèxic ja està reorganitzant la resistència i el 1953, de fet, organitza la Conferència Nacional Catalana. Tot això a 9.000 quilòmetres de casa seva. I no m'oblido del seu secret. Marcel·lí Perelló era francmaçó. Vés a saber si d'allà va treure algun contacte per fer o intentar alguna de les coses que va fer. Sense aquesta ajuda hagués anat tot diferent o no? Però bé, la història acaba amb Marcel·lí Perelló morint a Mèxic sense veure el seu somni complet. Però el seu lema era molt clar: donar-ho tot sense esperar res, simplement perquè ell estava disposat a arribar fins on calgués pels seus ideals. No importa on neixes, qui ets o el que tens, sinó la convicció del que fas i per què ho fas. És per això que Rashida explica aquestes històries poc conegudes per recuperar l'orgull, les arrels i la memòria al nostre poble. Si t'ha inspirat, comparteix-lo amb els teus i segueix-me per més històries reals i sorprenents de Catalunya i els catalans.